molt profunda i acompanyada d'una ciclogènesi explosiva. Així arriba la borrasca Anna, que ja ha aterrat a Espanya i estarà amb nosaltres fins demà vespre. L'AEMET ha activat l'alerta vermella a alguns punts de les províncies de Lugo, Orense i Pontevedra. També al nord de Palència, Burgos i Lleó, amb vents que podrien arribar als 140 km/h, fort onatge i pluges abundants que en alguns indrets podrien arribar als 100 litres per metre quadrat.